Doncs tenim l'OpenOffice obert. El primer que anem a fer és generar la columna dels mesos. Escrivim el primer mes i després recordeu el tirador d'autoemplenament, que estirant d'ell omplim els 12 mesos de gener a desembre. A continuació anirem a la pàgina web on tenim les dades de temperatura i de precipitació. Agafarem, per exemple, primer les de la ciutat 1, anem amb cuidado d'agafar-les totes i ho copiem al portaretalls. Tornem a la pàgina, a l'OpenOffice, seleccionem on volem enganxar-ho i seleccionem enganxa des del portaretalls. Ara, com ha vingut amb una mica de format des de la pàgina web, ho seleccionem tot i per a llevar-li el format anem al menú format i li diem formatació per defecte, que ens llevarà tot el format que hagi pogut portar des de la pàgina web. Bé, ara anem a posar els títols de les columnes, les capçaleres. Escrivim el mes, la temperatura, entre parèntesis, graus centígrads, la unitat, i la precipitació, i entre parèntesis la seva unitat, que són litres per metre quadrat. Per a posar el quadrat, primer escrivim un 2, però després el seleccionem, i anem al menú format també i seleccionem format de caràcter i en la pestanya de posició del tipus de lletra seleccionem que és un superíndex. Bé, ara a continuació seleccionem les 3 tires de dalt i anem a posar el títol principal de quina ciutat o regió són aquestes dades. Fusionem les 3 cel·les i posem un títol, en aquest cas ciutat 1, perquè no sabem de quina ciutat és les dades del climograma. Bé, ara quedaria donar una mica de formatatge a tot, tant a les dades com a les capçaleres i tal, i això més o menys, després de fer una miqueta de feina, quedaria com això. Hem posat les lletres en negreta, en algun tipus de lletra que ens agrada, hem posat fondos de colors grisos i tal, i recordeu separar el contingut de les cel·les de les seues vores per a que quedi una mica més clara la taula. Ara, abans de passar als gràfics, el que anem a fer és com podem calcular la mitjana de la temperatura i les precipitacions d'esta ciutat. Escrivim primer en la primera columna l'etiqueta de què són aquestes dades i així anem a posar una fórmula per a que ens calculi la mitjana, que serà sumar totes les temperatures i dividir entre 12. Ho podríem fer directament escrivint la fórmula, però podem també gastar funcions. La funció també la podem escriure, podem gastar este botonet d'ací, que és el generador de funcions de l'OpenOffice. Ahí té totes les funcions de l'OpenOffice seleccionades per categoria. Com nosaltres sabem que la funció que anem a gastar, ahí estan totes les funcions. Com nosaltres sabem que la funció que anem a gastar és del tipus estadístic, que és la mitjana, seleccionem la categoria d'estadística i busquem mitjana. Si fem doble clic, ens escriu ahí la fórmula i ara ens quedaria posar dins dels parèntesis de què volem fer la mitjana. Això ho podem fer també escrivint o bé utilitzant el botonet per minimitzar este quadre que tenim així i seleccionant després, ahí tenim el quadre minimitzat, i ara seleccionem de quines cel·les contenen les dades que volem fer la mitjana. Una vegada posat, ens escriu ahí, tornem a maximitzar el quadre i ahí seria la fórmula que hauríem de posar. Si fem d'acord, ahí tenim el resultat. I ara per fer la mitjana de les precipitacions, simplement en el tirador d'autoemplenament, ell ens copiarà ja la nova fórmula, però amb la nova columna. Després quedaria donar-li format. Això seria el resultat de la taula que podrien copiar per a altres ciutats.